Gràcies. Jo no era tan gran com en Joan Puig Domènech, però ja havia nascut. Jo tenia 14 anys, per tant, moltes coses d'aquestes les coneixia perquè les veia. Les velles a les parets, evidentment no les veies a la televisió, no? Jo pensava que en Víctor Català era un home, pensava que el carrer Marc era això, un carrer, no? S'havia privat tot el que era la nostra pròpia cultura, la nostra pròpia identitat durant els meus pares, els meus avis, evidentment, a la meva generació. El Congrés de Cultura Catalana va ser una expressió transversal, molt participada de treball per a fer de la cultura el motor més rellevant de redreçament nacional, nacional català, evidentment. Pels impulsors d'aquella iniciativa, la cultura era vista de manera transversal i els debats van abordar àmbits tan diversos com l'agricultura, el dret, l'antropologia, la llengua, la sanitat, el territori, l'educació, l'esport, l'economia, etc., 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 fins a 25 àmbits. De fet, va ser un debat sobre el país que volíem. En un context més favorable, va esdevenir un instrument clau per analitzar molts dels àmbits de la societat dels països catalans. Va ser una acció col·lectiva i una mostra de la voluntat de ser de totes les terres de parla catalana. Cal recordar que en foren representants de primer ordre pensadors com en Joan Fuster o filòlegs com en Francesc de Borja Moll, entre molts d'altres, i que en Pau Vila, per exemple, un referent internacional en el món de la geografia del segle XX, va fer donació dels diners del Premi d'Honor de les Lletres Catalanes justament al Congrés de Cultura Catalana. Segurament trobarem en la història exemples regits en què un poble s'organitza per debatre com vol ser el seu futur, però segurament en trobaríem menys exemples en què una iniciativa com aquesta neix i creix sense cap mena de tutelatge institucional. I això cal posar un valor. 40 anys després, toca reconèixer aquella feina i, rellegint les seves propostes, podem veure com en alguns àmbits encara queda molt per fer. El Congrés de Cultura Catalana acabava amb una proclama, un manifest, el manifest de la cultura catalana, encara vigent i necessari avui en dia. No el llegiré tot, però vull fer referència que ja en aquell moment s'afirmava, com encara avui, la unitat de la lingüística i cultural dels països catalans. S'afirmava també la necessitat d'iniciar un redreçament i una transformació de la societat dels països catalans que s'encaminés a la superació de les formes d'opressió nacional i social que entrebancaven i frenaven el seu normal i ple desenvolupament, molt actual. En aquesta direcció, deia el text, creiem necessaris, fonamentalment, superar els greus desequilibris comarcals i regionals, entre altres coses. Creia necessari, com avui comencem nosaltres, l'extensió total i l'ús públic, oficial i social de la llengua pròpia dels països catalans com a factor bàsic de coherència cultural i d'identificació nacional, tot respectant la realitat dels ciutadans, encara ciutadans no integrats lingüísticament, deia en aquest text, i de les regions amb entitats culturals diferenciades. Deia el text que creia necessari també una nova configuració de l'organització política i de l'estructura social fonamentada en els principis bàsics d'autogovern i democràcia. Parlava que els països catalans, com a conjunt, tenien el dret i la necessitat de poder coordinar-se i articular llurs esforços i actuacions. Cal, deia, un poder públic fort i amb una total legitimitat i control democràtics que asseguri la subordinació dels interessos privats a veritables necessitats col·lectives. Per tant, un congrés que anava més enllà del que entenem normalment per cultura. El Congrés de la Cultura Catalana posava l'èmfasi en el paper de la cultura justament com a veritable poder transformador d'una societat i d'un país. 40 anys després, en el debat polític actual, ja vaig acabant, encara hem de contemplar polítiques de menyspreu cap a la nostra llengua, especialment al País Valencià i a les Illes Balears, o les comarques de la Franja de Ponent i, per què no, a Catalunya Nord, amb intents gens dissimulats de reduir la presència del català de la via pública i social. Serveixi aquesta moció també de denúncia dels intents sistemàtics de minoritzar la nostra llengua i la nostra cultura per part de grups polítics que tenen representació en aquest ple. Moltes gràcies.